situar-lo al lloc que es mereix dins del panorama esticat de la memòria històrica. Eines fonamentals... ...sense avui aquí a la sisena diada del camp d'aviació de la Sella. És un dels nostres elements més emblemàtics, no? És un camp d'aviació únic, la seva situació, i bueno, el que suposa és atraure el turisme, gent que està molt interessada en la història, i bueno, és un dels nostres efectius més valorats.